Bona nit. El PDeCAT segueix amb el seu procés de primàries per trobar cap de llista a les eleccions al Congrés del 28 d'abril. Una de les opcions és Marta Pascal, o com li diu l'entorn de Puigdemont, l'àvia més jove de Catalunya. Si finalment forma part de la candidatura, Pascal podria deixar el Senat i anar al Congrés, maniobra que es coneix en termes polítics com tornar al món dels vius. Com ja va fer Inés Arrimadas, Pascal ha viatjat a Waterloo per deixar clara la seva postura a Carles Puigdemont. D'aquesta manera, Puigdemont desbancarà el Mannequin Pis i es convertirà en l'estàtua més visitada de Bèlgica. Marta Pascal ja és davant de la Casa de la República, a Waterloo, on ha arribat acompanyada d'una representació del PDeCAT. Perdó, això no és una representació del PDeCAT. És del PDeCAT. Sencer. Els militants del PDeCAT han desplegat una pancarta davant de la casa de Carles Puigdemont per recordar-li que el partit existeix. Mireu! Ha deixat la porta mig oberta. Això és molt bon senyal. Molt! Ah, no, no! Només sortia a deixar la brossa. Mireu! En Carles recicla. És bon senyal. Molt! Potser encara ens vol posar la crida.